mare, les bromes són com els espinacs a la crema. Més fàcils de fer que de tragar. El rei de les bromes. El rei de les bromes ataca de nou. Què hi deu haver per postres? Oh, has caigut! Esta broma els deixarà mocats. Xicots, lament de fer-vos tantes bromes. Fem les paus? D'acord. Ah, que estrany. Dis-me-ho a mi. Encaixa, col·lega. Disculpa acceptada. Però què li passa a este trasto? Ha vingut el carter. Este paquet és per al rei de les bromes. Bé, almenys hi ha algú que encara respecta la reialesa. Bon profit, rei de la pudor. El teu no amic Batsquat. Cauren les bromes de Batsquat, que dur. Un moment, encara n'hi ha més. El pastís està més bo amb gelat. No saben de qui es riuen. Sóc el rei de les bromes. Almenys ho era. Vull que em tornen el meu talent bromista! Ta, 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 ta. Oh, no m'ho veia vindre. Estira i voràs? Molt bé. Deixa'm que em presente. Soc Burleta, el senyor dels donyets bromistes. Un donyet bromista. Fantàstic! Aleshores, dius que has perdut el teu talent bromista? Sí, faria qualsevol cosa per recuperar-lo, qualsevol cosa. Faries un tracte amb mi? I dos. Aleshores estàs en el lloc adequat. Ah, sí? Exacte. Primer has d'alliberar-me llegint a sap. Un moment, per què estàs presonera ahí dins? És una història molt llarga, massa llarga. D'acord, però has de prometre que m'ajudaràs a recuperar el meu talent. No, tens la meva paraula. Condemna desfeta, que isca burleta i al campament vinga a fer la punyeta. No te'n penediràs. Genial! Tremem matalla. Lliçó bromista número 1, un clàssic anomenat no anar de cara a l'aire. Oh. Magnífic! El rei de les bromes ha tornat. No està malament, però podria estar millor. Observa. No te n'has passat de la ratlla? Vinga, només és una broma. No vols ser el millor bromista de la història de Lake Bottom? Casca, va, no em deixes penjat. Necessita que m'ajudeu una miqueta. Lliçó bromista número 2, anomenada donar la llanda. No falla. Oh, un potet de nous! Qui ho troba se ho queda! Has caigut! Visca el rei de les bromes! D'acord, hi he caigut. Tranquil·letes! Ai, mare! Serps vives? Això no em mola! Vols ser el rei de les bromes o no? Sí? Sí. No és graciós, Magui! No és graciós, és per a pixar-se. Has vist quina gràcia tinc, casca? La lliçó número 3 és digna d'un autèntic rei de les bromes. Tira-li, xaval. Va, roba! Una broma èpica! Burleta,
l'espai amb les bromes. Són els meus amics. Ui, no pensaràs rendir-te ara, no? Creia que volies ser el rei de les bromes. No vull ser el rei fent bromes tan pesades. Així que agarra les teues gracietes i arrea, et despatxe. Creus que pots desfer-te de mi tan fàcilment? Xicots, ho lamento molt. No volem saber res. Abans feies bromes divertides, però ara només són malvades. No, espera, puc explicar-ho. Veuràs, jo passejava i... Creig, allà dalt, caurà! Estem farts que ens prengues el pèl. No! Casca! Deixa-la en pau! T'hauria de caure la cara de vergonya! Vergonya! Però no he sigut jo, ha sigut ell! Què? Molt graciós. Deus estar pagant de tu mateix, aquí. És un donyer bromista que vaig alliberar d'un arbre. Oh, pareu el tauró! M'agrada el panorama, crec que en quedaré per així. Què he fet? Els de l'Eiboton sou més divertits que un barril de bombes fètides! Ah, vinga! Nois! Ai, quina pudoreta més bona! Me'n vaig! He d'acceptar-ho. Només estaran sants i estalvis si me'n vaig. I no pense tornar fins que trobe eixe donyet i pose fi a les seues bromes per sempre. Confieu en mi, colla! No he sigut jo, però ho arreglaré, ho promet! Sí, segur. Està ahí, burleta! He hagut d'anar-me'n del campament per culpa teua! No això has fet? Sí, molt graciós. Ja estic fort, et tancaré de nou en eixe arbre teu. Condemna refeta que entre, burleta! Au! Escolta, xicot, no he sigut alliberat després d'estar ahí tancat 1000 anys per a fer de col·lega a un rei de les bromes. El pergamí només m'allibera. Si vols tancar-me, m'has de guanyar a força de bromes. Aleshores et desafia un duel de bromes. Si guanyi jo, tu te'n tornes dins de l'arbre. Però si guanye jo... Cap de la idea. Conforme. Ah, no em derrotaràs mai. Conec tot el teu repertori de truquets barats. No eres més que un croc del fracàs. A fer punyetes. Sí? Què me'n dius? Testa! Prepara't per a matar el cor! Ah! Quin ridícul més gran! Què me'n dius d'esta? Oh! Dins coca! Ui, sé que esteu per així! Ui! Bravo! Aleshores em creieu? Ens hem adonat que en la vida podries haver fet eixes bromes. Hauria de ser un donyet. Vos faré tantes bromes que vos eixiran per les orelles! Bé, això no té cap sentit. Vegem en quin sentit vos preneu, açò! Creieu que podeu fugir de mi? I ara, ja hi calleu? Potser puc vèncer el millor bromista si faig exactament el que espera. Truquets barats! Vinga, eixiu campistes! Burleta vos enganxarà més pront o més tard! Ens rendim! Ens rendim! El rei de les bromes ha guanyat. Fem les paus? Para el carro de les bromes! Creus que cauré amb eixe joguet tan penós? Esforça't una miqueta, xaval! Ei, burleta! Empoma ça! O empoma saltre! Ja n'hi ha prou! Les meues manetes màgiques no! Hola, t'hem deixat en bragues. Gràcies! No, espera. Això ho pagaràs, McGee! Rei de les bromeses, com vas de dir? Oh! Moltes gràcies, Maggie. El rei de les bromes s'ha
ha tornat. Gràcies, però un rei de les bromes no és ningú sense els seus fidels súbdits. Tu ho has dit? Casca! No ens deixes penjats! Au! Hola, mare! Avui he après una cosa molt important sobre el meu cervell. Vull conservar-lo. Estimat zombi, Ei, fixa't en això! Un barret de cues de fardatxo per a ma mare. Oh, no. Un altre agafador per a ma mare. Jo he fet això per a la meua mamà. No et preocupes, plometes. Després te'n faré una a tu. Les vostres mares tenen molta sort de tindre uns fills com vosaltres. Oh, ara que me'n recordes, Sawyer, pots enviar-li esta postal a ma mare? Sí. Ei, què et passa, col·lega? M'ha entrat alguna cosa en l'ull. Seguiu estimant-vos les vostres mares. Ha passat d'agafador a mocador. Hola. Només telefoné per a saludar. Què? No, no pense canviar d'opinió i no pense tornar a casa. Què li passa a Sawyer? No vos preocupeu, és un assumpte familiar. No fiqueu el nas en els assumptes familiars dels altres. Hola? No, no pot posar-se al telèfon. De veres? Bona idea! I tant! Teniu un boli? Pense ajudar Sawyer amb este assumpte familiar. Què és això? Jovenet! No em puc creure que ja hagi arribat. Sawyer al·lucinarà quan veja... un zombi! Caram, sí que eres llest. Deu ser per eixe cervell gran. Ui, Mamà zombi! Ei, on està el foc, campistes? Cervells! Mama, què fas així? el meu xiquet! Però com m'has trobat? Jo només volia ajudar. De res. Bé, gràcies per arruïnar-me l'altra vida, manifestar. Em presentes els teus dinerets? Amiguets? Mamà, estos són els campistes, que no et pots berenar. Campistes, esta és ma mare. És un plaer menjar-vos. D'acord, anem a desfer la teua maleta. No li pegares massa voltes al tema este de la mare zombi, veritat? Podia imaginar que la mare d'un zombi seria una mare zombi. Lamento haver clavat la pata. Pensava que enyoraves la teua mare. Sí, l'enyore. La qüestió és que ma mare sempre em tracta com si fora un xiquet xicotet. A més, està una miqueta obsessionada per... Cervells! No l'he vista des que vaig deixar els cervells per a fer-me càrrec del campament Leybottom. Recordeu, porteu les armes a prop i els ulls ben oberts. No se sap mai quan berenarà! Bona nit, campistes. Fantàstic! Com sobreviurem tota la nit amb mamà zombi deambulant per tot arreu, morta de gana? Li donarem a entendre que el bufet lliure ja ha tancat. Jo faré guàrdia. Manguita més vista que un esparver. ¡Cadàver errant! Vull dir, senyora cadàver errant! Amolla! És hora de desdejunar-se. On estàs? Ja vaig, nina. Bé, pareix simpàtica. A mi em cau bé, excepte la part de menjar cervells. Sembla que algú ha estat ficant el nas en assumptes familiars aliens, McGee! Mamà, no pots anar per tot arreu intentant menjar-te els meus campistes. Ai, no t'enfades. T'he cuinat les teues galletes preferides. Amb cervellets de canari. Cervellets de canari? Bé, una i prou. No pot fer mal. Bé,
Però que rebonic que eres. Qui és el zombi de mamà? Jo ho soc. Esterren la cuina esmolant els ganivets. Crideu si em necessiteu. No, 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 Que bonic! no. Jo tinc eixe vestit de mariner. Només si vull fer una ullada. Això és pertorbador, en tants nivells. No vols tornar a casa amb la mare? Pot ser, mamà. No vols tornar a menjar cervells? Bé, jo... De vegades... No, mamà! Sawyer, no l'escoltes! Però és la meua mamà. Jo només vull que sigues feliç i que menges cervells. Això està malament. Allunya't el cervell de aquí. Penses oferir-li una picadeta? No he trobat res més. Esta disputa vostra em desfà. El Sherloin t'ha posat trist, boniquet? No passa res. La mama et contarà un conte de por per a dormir. Hurra, un conte! Hi havia una vegada un zombi xicotet i obedient que s'estimava molt la seua mare. Es menjava tots els cervells i es va fer gran i fort. Cervells. Molt bé, fes una becadeta al teu bressol de ronya. Crec que és hora de fugir. No, Sawyer ens necessita. No, necessita sa mare. Així que el meu xiquet dolç, si no mort, se'n ve a casa per ser allò que li pertoca. Un zombi! Quina becadeta més curta! Cervells! Cervells! Que orgullosa estic del meu bebè zombi! I ara menjarem cervells! Oh, pensava que no trobaria mai el camí de tornada. Armand! Sawyer i sa mare s'han transformat en zombis del tot. És l'apocalipsi dels zombis embarats! És qui? Volen menjar-se els nostres cervells. Oh! Aneu al menjador, jo els detindré. Rosebud, deixa'ns entrar! Contrasenya, per favor. Això és un segon. Rosebud, ens vindria bé ara! Ahir fora han perdut la xaveta. Armand, com has entrat? La porta de darrere està oberta. Encara sort si no m'hauria quedat ahir fora amb els zombis. Vaja! Campistes, pugeu a un lloc elevat. Els zombis no poden saltar. Ah, sí? Ara sí! Fes saber a la mare quan l'estimes menjant el seu cervell! Sawyer, no! Oh, la meua postal! Sawyer, escolta això! Hola, mare. M'encanta el campament Lake Bottom, especialment el meu monitor Sawyer. Oh, no l'escoltes! Ens manté més o menys sants i estalvis i fa que cada moment siga superdivertit. T'estimem aquí. En postdata no menja cervells. Ni un. Tu has escrit a ta mare sobre mi. Sawyer, si no et menges els cervells no tindràs postres. Ni un cervell més! M'has sentit, mare? Ara, assenta't i escolta'm! Em quede despert a les nits fantasejant sobre buidar els cervells als campistes i menjar-me'ls com si foren gelats. I tant! Però no ho faig, perquè ser monitor és el meu somni. I el campament Lake Bottom ara és ma casa. I si no pots fer-te això, mare, te n'has d'anar.
Això és culpa teva. Eres una mala influència. No, mare, esta és la meva elecció. Estos cervellets no són per a menjar. Per favor, mamà. D'acord, fillet. Una bona mare. Excepte la part de menjar cervells. Oh, abraçada. Oh, no, jo així ja estic bé.